find it hard to ignore. Tell me why I feel your soul's at my door. Home, jo com un lloc, un espai públic i històric com la Universitat de Barcelona doni lloc a la cultura feta per gent de la ciutat i tan variada, no? Perquè hi ha artistes de pop, com hi ha artistes de flamenc clàssic, com la nostra proposta, que és més experimental i escènica, que es doni cabuda a tota aquesta pluralitat, doncs ens sembla superbé. Pues crec que s'hauria de fer molt més coses així, s'haurien de promocionar molt més aquest tipus d'activitats, perquè el fet de que aquest cicle vagi amb invitacions i sigui gratuït és com que impacta moltíssim. Bueno, qualsevol història que es faci per grups emergents és molt guai, perquè acabes veient grups que potser al cap de 2 o 3 anys toquen, fan un espectacle super diferent, han tocat arreu de l'estat i el que sigui, és com que igual aquí descobreixes algú que després pots dir, mira, jo els vaig veure fa no sé quants anys, la primera vegada que tocaven per al disco tal, o així que és com tresorets. O de tocar en aquest espai una persona que jutjo que comença, és difícil de creure, de fet ja m'ha costat de creure una mica en el principi. I està molt bé i estic molt agraïda i m'apareix molt bé. S'ha de venir aquí als vespres de la UB perquè és un espai molt, molt proper, molt íntim, en un espai bueno, super singular. O sigui, és una experiència, o sigui, estem buscant experiències sempre i doncs això ho és una, això és una experiència. Tenir espectacles de qualitat sense pagar em sembla brutal, no? En aquest lloc tan especial i tan màgic. Venir-se, venir-se!